Llibre d'Ester, capítol 6, versets del 1 al 14. El rei fa honorar Mardoqueu. Aquella nit el rei no podia agafar el son. Va demanar, doncs, que li portessin la crònica i la hi llegissin. En un cert punt hi havia escrit com Mardoqueu havia denunciat la conspiració de Bigtan i Teresh, els dos eunucs guardians del llindar de l'estança reial que havien volgut assassinar el rei. El rei va preguntar: amb quin honor ha estat recompensat Mardoqueu per aquest fet? Els seus servidors van respondre: no ha rebut cap honor. En aquell moment, Aman arribava a l'atri exterior del palau. Venia justament a demanar al rei que fes penjar Mardoqueu a la forca que li tenia preparada. El rei va dir: qui hi ha a l'atri? Els seus servidors li van respondre: és Aman. El rei el va fer entrar i li preguntà què s'hauria de fer amb l'home que el rei vol honorar. Aman va pensar: a qui voldrà honorar el rei, sinó a mi? Per això li va respondre: a l'home que el rei vol honorar li haurien de dur un vestit real, com el del mateix rei, i un cavall dels que el mateix rei cavalga, i posar-li al cap una corona real. Els vestits i el cavall s'haurien de donar a un dels nobles, un funcionari reial. Aquest hauria de vestir l'home que el rei vol honorar, fer-lo muntar a cavall i proclamar per tot el carrer major de la ciutat: així es tracta l'home que el rei vol honorar. Llavors, el rei va ordenar a Aman: de pressa, tal com has dit, pren els vestits i el cavall i honora Mardoqueu, el jueu que presta servei a l'entrada del palau reial. No et descuidis de cap detall. Aman va prendre els vestits i el cavall, va vestir Mardoqueu i el feu cavalgar pel carrer major de la ciutat, tot proclamant al seu pas: així es tracta l'home que el rei vol honorar. Després Mardoqueu tornà a l'entrada del palau reial, mentre Aman s'afanyava a tornar a casa seva, molest i amb el cap baix. Va explicar a la seva dona Zeresh i als seus amics tot el que li havia succeït. Els qui l'aconsellaven i la seva dona Zeresh li van dir: si aquest Mardoqueu davant el qual has començat a decaure és jueu de llinatge, no podràs res contra ell, davant seu caurà sense remei. Encara estaven parlant quan van arribar els eunucs del rei per acompanyar tot seguit a Aman al convit que Ester havia preparat.